Amics i amigues universitaris, ens trobem aquí a l'últim dia d'aquests campionats de Catalunya universitaris per equip 2020. Ara mateix ens trobem al camp municipal Roureda de Sabadell, on s'han jugat les finals, les semifinals, més exactament, i les finals de rugbi masculí i femení d'aquests campionats de Catalunya universitaris 2020. Simultàniament, al camp de futbol del Poliesportiu Municipal Olímpia de Sabadell també s'han jugat les finals masculina i femenina de futbol 11. Així que comencem el repàs. Doncs bé, aquí en el camp municipal Roureda de Sabadell hem tingut els campions d'aquesta edició 2020 dels campionats de Catalunya universitaris. Hem començat amb les semifinals femenina, que la Universitat de Barcelona, l'actual campiona, ha guanyat de pallissa, diríem, a la Universitat Politècnica de Catalunya per 38-0. A la segona semifinal femenina, la Universitat de Girona ha superat per 10 punts d'avantatge 15-5 a la Universitat Pompeu Fabra i d'aquesta manera ha accedit a la final, una final femenina on la Universitat de Barcelona, l'actual campiona, ha revalidat el títol per quart any consecutiu i ha guanyat 15-0 a la Universitat de Girona i d'aquesta manera viatjarà al Valladolid en els campionats nacionals d'Espanya. Doncs bé, a les primeres semifinals masculines, la Universitat de Barcelona, la gran favorita, s'ha imposat amb claredat contra la Universitat Pompeu Fabra per 28-0. En la segona semifinal masculina, la Universitat Ramon Llull, que venia amb moltes esperances, no ha pogut amb la Universitat de Girona, que s'ha acabat imposant 31-5. I cal destacar que la final masculina de rugbi, que s'ha jugat aquí al camp municipal de futbol Roureda de Sabadell, entre la Universitat de Barcelona i la Universitat de Girona, ja ha sigut un partit trepidant on al descans anaven empatant a 5 i s'han hagut de jugar fins a 2 pròrrogues per tal de desempatar i d'aquesta manera s'ha proclamat campiona la Universitat de Girona per 10-17. D'aquesta manera els jugadors de la Universitat de Girona, com tots sabeu, la majoria són d'origen francès, viatjaran en aquests campionats nacionals que es disputaran a Valladolid. I d'altra banda, al camp de futbol del Poliesportiu Olímpia de Sabadell s'han disputat les finals del futbol 11 en nois. La Universitat Ramon Llull, que era l'actual campiona, ha revalidat per tercer any consecutiu el seu títol i ha guanyat d'aquesta manera, s'ha imposat 2-0 a la Universitat Pompeu Fabra. Pel que fa a la final femenina, cal dir que es reeditava la final de l'any passat entre la Universitat de Lleida i la Universitat de Barcelona. Enguany, però, les jugadores blavenques no han pogut guanyar i la Universitat de Lleida s'ha venjat de l'any passat i guanyant amb un clar resultat en el marcador per 3-0. D'aquesta manera, les jugadores de la Universitat de Lleida viatjaran a Burgos i representaran Catalunya en aquestes finals nacionals. Doncs bé, arribat a aquest punt des de la competició us volíem agrair tot el seguiment que heu estat mostrant durant les jornades i us volíem recordar que els campionats de Catalunya universitaris individuals encara segueixen unes setmanes més. I com sempre podeu fer el seguiment de la competició a través de les xarxes socials o visitant el lloc web dels campionats de Catalunya universitaris. Us esperem fins l'any que ve.